tal? Esteu a punt? Sí. D'acord? Doncs som-hi. Canvia el compte. La polseguera, aquí. Fa molt i molt de temps, en un país molt llunyà, hi havia la Ventafocs. La Ventafocs era una noia jove i treballadora que vivia amb la seva madrastra, una dona dèspota i desagraïda, i les seves dues filles, que disfrutaven veient com la seva mare l'obligava a fer totes les feines de la casa. La Ventafocs havia de netejar tots els lavabos, treure la pols, llençar les escombraries, mentre les seves germanastres es divertien fent-li la vida impossible. Un dia va arribar una notícia molt important. La madrastra va reunir les seves filles i els va dir que es posessin els millors vestits. El príncep del regne havia organitzat un ball per buscar esposa. Meravellada, la Ventafocs va veure com una de les carbasses de l'or es transformava en una magnífica carrossa tirada per cavalls daurats i les seves robes brutes en un vestit preciós de color blau. La Ventafocs va pujar a la carrossa i, travessant el bosc, es va dirigir al ball. Ballarem tota la nit. Jo estic una mica cansada. Cansada? Sí, perquè m'he passat tot el dia fent els banys de tota la casa i tinc el braç destrossat. Perdona, las señoritas de la casa están aquí. Sí, vol que les... Però parles català, eh? Clar, per què no hauria de parlar català? Doncs no he pensat que... He suposat que, com ets l'empleada domèstica... Domèstica? Sí, no, però no és per lo de domesticar, saps? Vull dir, és per un altre... Soc una treballadora de la llar i de les cures. No te'n recordes que ahir vam ballar junts? No pot ser que... Mirem. Sí, ets tu. Casem-nos i no hauràs de netejar mai més. Una princesa ha de ser respectable. Jo faig una feina molt respectable i no la vull deixar de fer. Però una princesa no pot fer aquest tipus de feina. Ja ho saps bé. No pot ser. Un moment. Vosaltres creieu que jo faig una feina respectable? Sí, clar. Sí. És el mateix que altres treballs. Sí, clar, només faltaria. I algú de vosaltres ha treballat o treballa com a treballadora de la llar, com a professional de les cures, de la neteja? Quan era joveneta, sí. Ah, sí? La meva mare. Jo mateixa. Jo mateixa. Sí, jo. Sí. Sí? Sí. Qui ho... La iaia. La iaia? sí? És la teva iaia? Sí. I tu creus que valoren la nostra feina? No, gens ni mica no. La feina de la casa no tiene ningún valor. No. No gaire. Que és una feina molt important, després de tot, no? Perquè... important i necessària, perquè que estigui net i ordenat i harmonitzat tot és el més important, no? D'una vivenda, d'una empresa, del que sigui. La comida a los señores y bueno, todo, la limpieza, todo. I torna a casa molt i molt cansada? Sí. I quants dies a la setmana? Bueno, cuando estaba interna en esta casa, pues era siempre Cada sábados y domingos.
Perquè té vàrices, crec que Té varius, sí. Sí. I si està molt de temps, doncs li fa mal. A vegades sí, hi ha gent que la saludes i no te torna el salut. Te mira de baix a dalt i sigues. S'ha aprofitat un antic jefe de la meva situació operada d'un càncer, fer-me fora i dir-me vine a treballar per 5 euros l'hora, tot oberta, i jo ho necessito i ho faig. Hi ha gent que s'aprofita. A mi em sembla una barbaritat. A veure, perquè una persona faci una feina que a l'altra gent no li agrada fer, no cal, doncs, faltar-li el respecte. Quan el príncep ha descobert que eres tu, quan no li ha agradat el que et dedicaves, com si la posició professional o econòmica estigués per sobre de lo personal. No és res, ni ben pagada, ni prestigi. És per persones que no poden fer altres coses. Escolta, llavors, tu et casaràs amb mi o no? El conte és així, eh? Ja, un moment, vols saber què passaria si em casés amb tu? Vols saber a qui recauria la feina de cuidar les criatures o de netejar la casa? Aquesta era la realitat de la gran majoria de les dones del regne. La Ventafocs es va adonar que les tasques de cura i atenció dels infants, de l'organització de la llar, sumat a la sobrecàrrega mental de gestionar totes aquestes feines, reposava sobre les seves espatlles, mentre el príncep, esgotat després de la seva jornada, s'estirava al sofà a reposar. Hi ha una cosa que sí que podries fer per mi. Ah, sí? Quina? Vull que facis una llei que reconegui els drets de les persones que ens dediquem professionalment a les cures i a la neteja de les llars, perquè és essencial que es reconeguin els nostres drets i es visibilitzi la nostra realitat. Vosaltres creieu que lluitarà per aconseguir que tinguem aquesta llei? Jo crec que no. Jo crec que no, perquè no se'l veia molt interessat. Quins canvis, quines transformacions socials provenen de les persones que tenen privilegis? Pocs o cap. No ha canviat tant. Del conte d'anys enrere a ara segueix passant. Som ignorats per la societat i invisibles cares a la llei. Això hauria de canviar i no canvia. M'ha sorprès que expliquéssiu aquesta història i us ho miréssiu des d'aquesta perspectiva. La dona també és molt important en la vida i també necessita més temps per ella. Perquè tots ens omplim la boca de moltes... un avenç amb la igualtat i aquestes històries, que sí que hi és, cal dir-ho també, però potser no tant com el que ens omplim la boca. S'ha de seguir lluitant, s'ha de seguir alçant la veu, i el que has fet, escollir-te tu, i no... És que no necessites a cap príncep ningú, necessitem lleis. Aquí ho deixo. Sí. Moltes gràcies. Ara sí, gràcies per haver compartit aquesta estona. Molt bé, merci a vosaltres. Moltes gràcies. Ja està, ja us deixem marxar. Moltes gràcies. A vosaltres.